Jaume, bueno, com heu rebut esta bomba que heu tingut esta setmana en el vestidor? Perquè bueno, sempre perdre dos companys com heu perdut vosaltres, vosaltres imagina que és un cop, no? Sí, de veritat, nosaltres no sabíem res de la situació i clar, no t'ho esperes, no? Però al marge de la situació que es van trobar l'altre dia, són decisions i són situacions que depenen de la direcció del club i a les quals nosaltres no tenim ni farem una valoració, no? Perquè no és la nostra competència. Bueno, però entenem des de fora, no? De que és un toc d'atenció a la plantilla, no? Que si no canvien les coses, igual n'hi ha més decisions doloroses com aquesta cas, no? No sé la intenció que hi ha per part del club. Nosaltres el que fem com a professionals, no, és centrar-nos en el partit del diumenge, en tratar de donar la nostra millor versió i afrontar-lo. El que està clar és que la millor versió això no està plegant, no? De que sou un equip tremendament irregular i que igual esteu dalt, com va passar en Màlaga, que igual esteu baix en aquestes derrotes consecutives, no? Sí, jo crec que el que ha faltat fins ara és que l'equip aconsegueixi la solidesa i la regularitat en els resultats, no? Hem tingut partits bons, partits on hem pogut treure millor resultat, no? I partits on no hem acabat d'aconseguir el que volíem, no? Per això crec que el més important que tenim que fer és seguir creient en les idees que tenem i tratar de posar la nostra millor versió al servei de l'equip. Jo ho deia antes al míster, no? De que el partit del diumenge, a banda de que esteu ahí baix, a punt d'estar a caure en els puestos de descens, també és molt important perquè està obrint-se una bretxa respecte a la zona de 20 punts, no? I si es creuen 15-16 punts, aplegar a aquests 20 i pico va ser complicat a partir d'ara, no? No, està clar que si no vas aconseguint els punts setmana rere setmana, pues a la gent de dalt pues seguirà guanyant, no? Però crec que estem en una lliga molt igualada, que s'està demostrant, no? Que qualsevol equip pot guanyar a qualsevol, per això que el que ens tenim que centrar és en la regularitat, en el rendiment i en fer-nos fort aquí a casa i tratar de treure el màxim en els partits de fora. Com és el Sant Ferran del que s'enfrontareu, que, bueno, que també va a la línia i que bueno, ara mateix són els clars favorits pel partit. Com heu preparat l'encontre? Bé, nosaltres hem preparat el partit des del principi pensant en guanyar. Sabem que és un equip que té bons jugadors, jugadors en nivell, jugadors que tenen, pues, que han jugat de categories superiors, però com tenen quasi tots els equips en esta categoria, i centrant-nos en el que nosaltres realment volem fer, no? Poca cosa més. És un partit que, a més, és l'últim de l'any. El que ha passat pot servir per a pegar aquest cop damunt la taula de dir, bueno, anem a demostrar que el que està passant fins ara és una cosa de... que teniu, vamos, més plantilla de lo que esteu demostrant en la classificació, per lo menos la teoria és esa. Sí, jo crec que puc parlar a mi a nivell personal i jo, pues, la situació de l'equip no és la que crec que tenim que trobar-nos i això és una ferida que tenim dins i és un motor que ens fa pues venir dia a dia aquí a fer el nostre treball el millor possible i a donar-ho tot en els partits per pujar a aquestes posicions on ens agradaria a tots, no? A l'equip, a l'afició i a tot el coi, no? I quin missatge vos ha transmitit el míster durant aquesta setmana tan complicada? No, jo crec que el míster, pues, ha seguit en el que ell està tratant de fer des del principi, no? Que l'equip tingui clar a què volem jugar, que lo extern no es té que condicionar i ser capaços de tenir la personalitat de desenvolupar-ho dins del camp, no? Com a futbolistes, veu que el míster és molt reforçat d'esta situació, el 0-3 en casa perdent, la gent vete ja, i no cau l'entrenador, sinó que cau alguns companys. Com s'assimila aquesta situació? No, nosaltres, com t'he dit abans, no entrem en valoracions
sobre l'entrenador, si segueix, si no segueix. Nosaltres pues intentam que l'entrenador que tenim, en aquest cas Vicente, pues assolir el que ell vol i plasmar en els partits i poca cosa més. No entrem a valorar les decisions que no són de la nostra responsabilitat. Sí. Vale, muy bien.